Un carro! Hola, carro. Hola, Henry. Com estàs, carro? Molt bé, fantàsticament, Henry. M'agrada moltíssim viure en aquest jaciment arqueològic. És tan emocionant veure tots els objectes increïbles que desenterren cada dia. Hola, Henry! Hola a tothom. Aquests objectes semblen molt antics, carro. Són de l'època de l'antiga Grècia, Henry. Un període de la història molt interessant de fa uns 2.500 anys, conegut sobretot per la filosofia, l'art i el que més m'interessa a mi, per les carreres de carros que es feien a l'hipòdrom. L'hipòdrom? Què és això, carro? Un hipòdrom és un estadi enorme, pensat especialment per fer-hi carreres de cavalls. Els aurigues o conductors feien voltes al circuit i a l'última volta qui creuava primer la línia de meta era el guanyador. Caram, devia ser molt emocionant, carro. Has participat mai en una carrera? Home, sí, diguem que una vegada, però quan la carrera estava a punt de començar, de sobte el meu cavall es va escapar sense mi. Ostres, tu, doncs quina llàstima, oi? I per què no ho tornes a provar? No és mai tard per intentar-ho. Ui, ja m'agradaria, Henry, però saps què passa? Que a l'hipòdrom no se celebren carreres des de fa ben bé 2.000 anys. I a més, pensa que no puc córrer sense una auriga. Tant de bo n'hi hagués un per aquí. Acabo de tenir una gran idea, carro. Em podria convertir en auriga i podríem retrocedir fins a l'antiga Grècia i participar tots dos en una carrera de carros. Quina bona idea que has tingut, Henry! I mira, sembla que la carrera està a punt de començar. Senyores i senyors, nens i nenes, la carrera està a punt de començar. Aurigues als vostres carros, sisplau. Preparats? Llestos? Preparat, Henry? Preparat, carro. Agafa't ben fort, Henry. Jo m'encarrego de tot. Ja, ja, ja! Endavant! Oh! Hola, carro blau. Hola, carro verd. Hola, Henry! Queden 2 voltes. Hola, espases i escuts. Hola, Henry! Queda una volta. Hola, espectadors. Hola, Henry! És l'última volta! Va, va, va! Ho estàs fent molt i molt bé, Henry. És l'última volta i anem primers. I mira, des d'aquí ja es veu la línia de meta. Sóc aquí, Henry! Ja ho tenim, Henry. Res ens pot impedir que guanyem. Ui, ui. Ui, Ai, no, no pot ser. Això és un desastre. Pràcticament ja estàvem arribant a la meta i els cavalls se m'han escapat un altre cop. I sense els cavalls no podré acabar la carrera. I ara què farem, noi? No pateixis, carro. Em sembla que tinc una idea. Què et sembla, carro? No tindràs cavalls de potència, però tindràs un Henry de potència. Molt ben pensat, Henry, però ja caldrà que ens afanyem si volem agafar els altres carros. No pateixis, deixa'm fer a mi. Arri! A córrer, cedir! Ja! Finalment ho hem aconseguit, Henry! No només hem acabat la carrera, sinó que l'hem guanyat! Moltíssimes gràcies! No es mereixen, carro. Així són els dies de feina per l'auriga Henry. Visca! El dia que el Henry va conèixer un carro, s'ho va passar molt bé amb la gent. El dia que el Henry va conèixer un carro, va fer molts amics i va estar molt content. Henry! La meva mare em crida, carro. Me n'he d'anar. M'ha agradat molt conèixer-te, de debò. I a mi conèixer-te tu, Henry, i gràcies per ajudar-me a retrocedir fins a l'antiga Grècia per poder participar en la meva primera carrera de carros. No es mereixen. Que vagi bé. Adéu, Henry! Adéu. Ja vinc, mama.